Bon dia, colibencs i colibenques. M'han assignat que vos parle del fandango d'Onil. I, clar, quan m'ho han dit he pensat, com vaig a dir-li jo als colibencs el que és el fandango d'Onil? És com si les parlara del xorro de la plaça. Dirien, sí, sí, sé el que és el xorro de la plaça, no cal que em digués res més al respecte. Però bé, vaig intentar dir algunes cosetes que potser no siguen del domini públic. Balls com el fandango i les jotes arriben a Alacant a principis del segle XIX, en una sèrie d'oleades migratòries, com sempre ha sigut costum en Espanya, per faena i demés. Venen a principis del segle XIX. I el problema que tenim és que aquest tipus de repertori és un repertori que es transmeteix de manera oral. És a dir, en principi no hi ha partitures. I això fa que cada poble l'interpreti d'una manera o li posa unes lletres, etc. Hi ha molta varietat. Parlant del fandango d'Onil, la primera partitura que tenim del fandango és de 1910, fa ja 110 anys, i està dins de l'obra Festes d'Abril, de Pedro Quiris Prats. Aquesta obra és un teatre musical, val? Que està ambientada en Onil durant les festes d'Abril, que ara estem vivint d'alguna forma o d'altra. Aquest fandango, com hem dit, està dins de l'obra Festes d'Abril i la meua tesis, la meua opinió, després d'haver investigat aquesta obra, és que la lletra que es canta del fandango d'Onil ve d'aquesta obra. Per què? Hi ha molts motius. El primer de tot és els personatges principals, Marieta i Quiquet, que tots coneixem. No? Marieta té un cosinet i en Melilla està Quiquet. Molta gent pot pensar qui són aquests dos, Marieta i Quiquet, i per què diu que té un cosinet Marieta. Hi ha moltes coses de la lletra que molta gent no entén. I després, quan llitges aquest teatre musical, et dones compte de qui són. Són dos personatges principals en l'obra. I la història de Quiquet i Marieta la vaig a contar a continuació. Aquesta és la història de Quiquet i Marieta, dos colibencs que es juntaven en el portal d'Onil per a manifestar el seu amor. Ho feien d'amagades, perquè el pare de Marieta no veia la relació amb bons ulls. Ya estaba la Marieta, sense por, que la gente de sobra, que la vol. Ya estaba la Marieta, sense por, que la gente de sobra, que la vol. Tot anava molt bé entre Quiquet i Marieta, però, dissortadament, la guerra es va interposar entre els dos. I Quiquet, junt a altres colibencs, va haver d'anar a la guerra i deixar sola a Marieta, en son pare. Adeu, Marieta, adeu, adeu, adeu. Però, durant l'ausència de Quiquet, Marieta no va perdre el seu amor per ell i constantment s'escrivien cartes d'amor. Adiós, Quiquet del Serrallo, patinetes del Raval. Adiós, fandangos y jotes, que a servir al requetar. Adiós, Quiquet del Serrallo. Va passar el temps i van arribar les festes d'Onil. I Quiquet, junt a altres soldats, li va dir a Marieta que tornaria per a estar junt amb ella i gaudir de les festes. Marieta, el dia de l'arribada de Quiquet, va anar al portal a esperar-lo. Però després de veure que tots els soldats venien i que ell no estava, va perdre l'esperança. Va preguntar a un company de Quiquet i va dir que no l'havia vist al carret on venien tots i que tal volta s'haguera quedat en Marrocs en una d'eixes mores. Hi ha que dir que aquest soldat tenia celes de Quiquet i també estimava Marieta. Marieta, presa dels cels,
va baixar del portal per anar-se'n a la dansa, a veure si s'animava un poquet. Marieta estava molt trista en la dansa i no volia ballar. No obstant, les seves amigues l'animaven i dient, per favor, balla més que siga amb algun xic del poble. I va dir, no, jo sóc fidel a Quiquet i jo no puc ballar en ningú que no siga ell. I van dir, però ni siquiera vas a ballar amb el teu cosí, que ha vingut de Barcelona només per a veure les festes i per a poder ballar? I va dir, bueno, si és el meu cosí suposo que no passa res. I van anar ballant. Però, què va passar? Que Quiquet, que sí que havia vingut de Melilla, sols que arribava tard, la volia ballar i va dir, qui és eixe home? Qui és eixe home de la trompeta que no sé qui és i està ballant en la meva xica? M'ha sigut infidel. I Marieta es gira i veu a Quiquet i diu, ai, Quiquet no és el que es penses, però Quiquet està molt dolgut i ja no creu a Marieta. Amb aquest desengany comença el fandango d'Onil. Hola! Bé, ja veu que és un moment complicat per a Marieta. La pobreta no ha fet res. Ella no ha fet res, perquè realment l'únic que ha fet és ballar en el seu cosí. Però bé, és tot un malentès. I Quiquet està dolgut i per aquest motiu va a cantar aquest fandango d'una manera molt especial. Val? En el teatre musical, aquest fandango el canta un tenor solista, un cor, i n'hi ha una rondalla que realment no està tocant perquè la música que hi ha escrita és per a orquestra, violins i més. I també hi ha castanyetes i 2 balladors de fandango, és a dir, en l'escenari serien tot 300.000 persones. Quiquet canta les estrofes i el cor canta les estribillos. Què és l'estribillo? Deixa estar a Marieta, sense por, etc. I les coples, no? les estrofes, les canta Quiquet. Bé, en el libreto d'aquesta obra tenim 11 estrofes, és a dir, són 11 intervencions de Quiquet. Actualment no es canten tantes, perquè seria massa llarg. Això, com he dit, com és un repertori més bé oral, van adaptant-se segons les circumstàncies. No anem a estar 2 hores ballant el mateix fandango. Però les lletres són molt interessants i si les llegim, ara les comprendrem molt millor. Per exemple, Marieta té un cosinet, ja sabem qui és el cosinet, no? I per què. Però Quiquet, per exemple, canta coses mostrant que està dolgut. Per exemple, en Melilla fent la guerra, la vida vaig salvar. El cor en Onil per terra, una dona el va tirar. O, per exemple, quan no sapieu res de mi, fes en sa casa un lletrero, Quiquet va morir ací, no en Melilla, en Busteros. Val? És a dir, Quiquet està molt dolgut. No només canta reproches a Marieta. Este fandango també serveix per a, com la resta de tota l'obra Festes d'Abril, serveix per a donar-nos a conèixer el poble. Tres coses que Onil que vore, el divendres en el camp, el dijous joc de pilota, i quan plou la barranca. Tres coses que Onil que vore. A pesar de les coses que Quiquet li diu a Marieta, no obstant això, els amants es volen. I al final, tot s'arregla i segueixen volent-se igual o més que abans. I és així com triomfa l'amor. Ja veu com el fandango d'Onil amaga moltes més coses de les que aparentment puguen pensar. Estic segur de que molta gent d'Onil sap moltíssimes més coses i particularitats del fandango. Sobretot, suposo que els que l'han tocat tota la vida tindran moltes coses a dir d'aquesta obra. Però bé, espero haver-vos descobert algo que no sapéreu abans i si no és així, per almenys trobareu-vos un somriure que en aquests moments ens fa molta falta a tots. Adeu, colibencs!